Són les 11 i 12 minuts i ara la primera columna. Comentem l'actualitat amb Cisco Lahosa. Què tal, Cisco? Molt bé, bon dia a tothom. Bon dia. Si et sembla, deixarem el tema del futbol per al final. Sí, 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 sempre. Sí, sí, arrastrarem fins al final del programa l'audiència, però me volies comentar, primer que res, l'altra cara de la immigració. Bueno, este cap de setmana hem vist notícies des de l'illa del Hierro a les Illes Canàries, esta patera que va naufragar, una desena de morts. 54 desapareguts. 54 desapareguts i una illa que està desbordada, una illa que és molt petita. Sí. Una illa que és molt petita i a Canàries estan preocupats. Nosaltres ens mantenim una miqueta al marge, però la preocupació a les Canàries és notable. Bé, si els oients o els televidents se'n recorden, la setmana passada vam estar parlant una mica de la migració des del punt de vista, diríem, del que opinen o del que pensen o del que pensem des d'Europa o des dels països desenvolupats. I remarcàvem que hi ha una certa tendència a estigmatitzar la immigració dient, com vam assenyalar la setmana passada, que els migrants venen al nostre país o a altres països a treure'n un benefici, a ocupar els llocs de treball que ocuparien els d'aquí, etcètera, etcètera, etcètera. Motiu pel qual, o raó pel qual, certs discurs que jo considero xenòfobos demanen un control de la immigració. Bé, si ara ens situem a l'altra banda, és a dir, què pensa Europa? Què pensen els països desenvolupats respecte a la migració? Ara, situem-nos a l'altra banda. Què pensen, com viuen, què passa amb els que han de marxar del seu país? Ara ho acabem de dir, ho acabem de constatar, no? Este cap de setmana, 54 persones han desaparegut. Van agafar un caiuco, volien fugir de la seva realitat i han desaparegut al mar. És el naufragi, ara com per ara, més significatiu i més important. Aquesta gent s'ha jugat la vida buscant una vida millor. I nosaltres, com si no passés res. Quan, per altra banda, tal com vam dir la setmana passada i constatem, Espanya, Catalunya, Europa necessita dels immigrants. Necessita de mà d'obra alguns qualificats, altres no estan qualificats, per fer desenvolupar i desenvolupar tasques que els autòctons, la gent d'aquí, o no podem fer o no volem fer. A part, ja ho vam dir la setmana passada i continuem dient-ho, que hi ha un progressiu envelliment de la població que ens porta necessàriament a una situació en un futur de desequilibri preocupant i que el futur de les pensions, si no es reactiva la natalitat o no som capaços d'assumir i d'integrar gent vinguda de fora, queda en perill. Per tant, després de totes aquestes variables que hi ha, hauríem de tenir una certa, diríem, inclinació a situar-nos en el paper i en el lloc de l'altre. I este altre és aquell que pot ser induït per màfies o pot ser enganyat. Agafa un caiuco buscant la llibertat i buscant una vida millor i es juga la vida precisament buscant aquesta vida millor. Hi ha un altre problema aquí. Avui els diaris parlen que Anglaterra vol acordar amb França i amb Alemanya una nova política d'acolliment dels migrants. Hi ha un altre problema, que és el problema de tenir una certa, diríem, política comuna sobre la migració. És a dir, no pot ser que cada país faci la seva política i que ho faci només en funció de les seves necessitats o de les seves carències. Ha d'haver una política a nivell general, com hi ha una política econòmica a nivell general, a nivell europeu, que defensi un model d'integració dels immigrants i que, evidentment, no es tracta de portes obertes, sinó que es tracta de polítiques en les quals la gent que vol anar a viure en un país per a assolir millors condicions de vida, ho pugui fer i se li faciliti.
que a mi em sembla una qüestió importantíssima. Com també hi ha una altra una qüestió molt important. La setmana passada ho vaig dir, quan un es troba bé a casa no vol marxar de casa. Quan els immigrants, quan la gent que ve del Marroc o que gent que ve d'altres països d'Àfrica subsahariana o de l'Àfrica oriental, etc etc, venen a Catalunya o venen a Espanya és perquè volen una vida millor. Una vida que no tenen al seu país, perquè si la tinguessin no vindrien. Per què no, a nivell de com es fa fer en el seu temps amb el famós plan Marshall, no revertim diners en aquests països per poder garantir als futurs o no futurs migrants que es puguin quedar, tinguin una vida digna, un treball i un sou digne al seu país i puguin desenvolupar-se en el seu país? Perquè aquesta gent, si marxa de casa, és perquè a casa no està bé. Bé, però això estem veient que alguns països ja ho fan. En vez de donar almoines, fan inversions a canvi de... Bueno, però és que això, torno a dir, que això no hauria de ser en funció de la voluntat o de l'interès d'un país només, sinó que hauria d'haver, i torno a fer incidència, una certa política comuna, com hi ha una política comuna a nivell econòmic. Clar, no sé quina incidència pot tindre el passat colonial de molts països europeus en el que se viu, especialment a l'Àfrica. Bueno, doncs això també té molt a veure. També ho comentàvem la setmana passada, i en llibres i en qüestions que he llegit, i en entrevistes d'experts, doncs hi ha tot això. Nosaltres, els països europeus, i no només europeus, sinó també els americans, Estats Units, envers certs pobles i certes poblacions i en certs països, hem estat autèntics depredadors. Hem anat a buscar les seves riqueses, hem explotat les seves riqueses, els hem deixat com els hem deixat i després ens hem anat. I això jo penso que és de justícia que tingui un retorn. Per això jo reclamo, o crec que seria necessària, una política comuna per abordar tot el problema de la immigració i per fer factible aquests dos aspectes. Qui vulgui marxar de casa perquè vol una vida millor, evidentment que ho pugui fer. I qui es vulgui quedar a casa per poder tindre una vida millor en condicions que ho pugui fer també. Perquè, si no, què està passant? Bé, doncs ja ho veiem, no? Hi ha moltes màfies que fan pagar 5, 10, 15 mil euros per garantir-los un futur millor i els deixen tirats i abandonats al mig del mar i passa el que passa. Clar, això no és admissible. A part que hi ha països que posen tots els impediments a entitats de caràcter no lucratiu, ONGs, que es dediquen a salvar a pateres i a cuidar gent del mar, que li posen tots els inconvenients perquè aquestes entitats o aquestes organitzacions puguin fer la feina digna que els països no fan. Això també és una qüestió que em sembla tremenda. La setmana passada feia referència a aquest punt de vista des del bando occidental o des de la perspectiva europea o dels països desenvolupats de com veiem els migrants. Aquesta setmana, i per això també m'exclamo, aquesta setmana, ahir, Donald Trump va fer un discurs aberrant sobre els immigrants. I llegeixo el que La Vanguardia posa sobre el contingut del seu discurs sobre els immigrants. Donald Trump, a una de les seues intervencions famoses que va fer o que fa, diu: els immigrants són animals que entren a la teva cuina i et tallen el coll. Clar, tenim una societat malalta. Tenim una societat malalta. Sí, perdona, no sé si podem veure aquí la captura justament de la pàgina. Això surt a la pàgina... A la pàgina 8. 8 del diari d'avui de La Vanguardia. Sí, sí. Tenim una societat malalta, perquè si això és capaç de dir-ho un senyor que aspira, i no gratuïtament, que té possibilitats de governar el país més poderós del món, aquí tenim un problema. Perquè si aquest home pensa això dels migrants, evidentment aplicarà la seva doctrina. I això és tot el contrari del que estem dient aquí.
I clar, quan passen aquestes coses, quan veus aquesta política que s'està practicant en determinats països i quan veus que aquestes actituds cada vegada tenen més força, mirem el que ha passat a Àustria aquest cap de setmana, que on ha tornat a guanyar, ha guanyat la ultradreta, no? Clar, te poses mans al cap, perquè aquí no hi ha solucions, aquí es tracta d'agreujar més el problema. I clar, jo crec que per aquí no hauríem d'anar, ans al contrari. Es tracta de respectar uns drets humans i el respecte de la mobilitat és un dret humà. Tothom pot anar on vulgui, com vulgui, sempre i quan, evidentment, respecti la norma que l'Estat o que el país que vol viure estigui en diríem, tenim, no sé si podem veure avui les portades dels diaris per una errada tècnica, però bueno, bàsicament ahir va guanyar a Àustria també sí, les eleccions. Sí, això és el que dic. Això és legislatives, que el partit d'ultradreta, l'FPO, en el 28,8%, va pujar un 12,6%, en canvi va perdre el que seria el Partit Popular d'Àustria. Sí, i la socialdemocràcia van perdre. Sí, sí, sí. Bé, bàsicament, al final serà una càmera, un legislatiu conformat per la ultradreta, el Partit Popular, els socialistes, els verds i els liberals seran les úniques formacions que entraran, que m'imagino que veurem si acaba havent algun tipus de cordó sanitari o alguna altra realitat a Àustria. Bueno, sí, però tot això, en referent al que ens ocupa del tema de l'emigració, queda molt clar. Tota aquesta gent, tant a Itàlia com a Hongria, com ara a Àustria i a un cert sector a França, i inclús aquí a Espanya i a Catalunya, hi ha un discurs, evidentment, xenòfob. Vol dir, a l'emigrant ni aigua. Hi ha aquesta visió, diríem, estigmatitzadora, i a mi em sembla honestament horrorós això, em sembla horrorós, no n'hi ha dret a que utilitzéssim a la gent segons per a què, no n'hi ha dret que si són mà d'obra barata i els paguem en un preu que a nosaltres ens va bé, diguéssim sí, i si no, no. No està bé que si és ric podràs entrar al país i fer el que vulguis, i comprar cases, i comprar pisos, i fer el que vulguis, i en canvi si ets pobre, no, no està bé, això no hauria d'anar per aquí la cosa. I el discurs que fan certs partits que cada vegada tenen més influència i tenen més poder va per aquest camí. I jo ho lamento. Jo crec que la societat que potencia o afavoreix aquest discurs és una societat malalta i acabarem malament. Clar, però potser ens hem de preguntar si els partits que estan, diguéssim, a les antípodes d'aquests partits que comentes fan unes polítiques que realment són efectives per a canviar alguna cosa, o si al final tot queda en una espècie de guerra intercultural i ideològica que bé, no ven. Bueno, la setmana passada ho vam dir, jo també ho reitero moltes vegades, si hi ha un auge, si hi ha una pujança de l'extrema dreta, és perquè els partits que han governat, els polítics que han governat, no han fet el que han de fer. I, per tant, la gent està desencisada i vol solucions dràstiques. Moltes vegades les solucions dràstiques són les solucions fàcils, que no són solucions, davant situacions a les quals determinades forces polítiques que prediquen una cosa, a l'hora de la veritat no la practiquen. I això és un descrèdit, i això a la gent que té una certa ideologia o que té una certa idea de política i que creu que les coses haurien d'anar segons el discurs que fan, que després una cosa és el discurs i després l'altra és la realitat, doncs els desanima. I per això trobem cada vegada que hi ha actituds més maximalistes de dretes o d'extrema dreta que, en respecte al tema de l'immigració, fan un discurs que a mi em sembla perillós, xenòfob i que no porta a solucionar el problema, ans al contrari, a fer guetos i a propiciar coses com aquestes, màfies i gent en interès concret en el tracte de les persones, que això ja és molt greu, perquè detrás de tot això també hi ha tracte de persones i altres qüestions. Bé, el dilluns que ve s'acomplirà un any dels atacs de Hamas a Israel i que han propiciat aquesta guerra oberta que hi ha al Pròxim Orient.
de Gaza ja ara sembla que no en parlem, perquè tota la maquinària bèl·lica s'està traslladant al Líban, hem vist com en una setmana l'exèrcit d'Israel ha escapçat tota la cúpula de Hezbollah, que són les milícies que hi ha pro-iranianes també, o auspiciades per Iran o patrocinades per Iran, que hi ha refugiades al Líban. Bé, és un conflicte molt estrany el que s'està vivint allí i l'escalada que estem veient. Bueno, jo crec que, primer que tot, jo crec que el tema no és de comprensió fàcil. Aquí es barregen una sèrie d'aspectes de greuges comparatius, d'història passada, de rivalitat, de qüestions de caràcter religiós que estan també pel mig, etcètera, etcètera. Diríem molt, molt important, i potser a uns i altres ens resulta una mica difícil entendre-ho. Però jo personalment m'he fet aquesta reflexió i penso que se la pot fer molta gent, no? Com és possible que un poble que ha sofert tant, parlo del poble jueu, tingui ara la capacitat de fer sofrir tant a altres? On està aquesta capacitat d'empatia que hauríem de tenir les persones? Perquè mira que la història del poble jueu és realment tremenda, és tremenda, de patiments i sofriments i d'aniquilaments, mira que és tremenda. I ara, quan veus que estan actuant d'aquesta manera, que no estan respectant a ningú, que no estan respectant ni d'alguna manera els dictàmens o les propostes de caire internacional, on se ho salten tot el que és referent als drets humans, se ho salten tot per tal de guanyar i aniquilar l'enemic, perquè ells no fan presoners, ells no fan presoners, no? Clar, acabes pensant, i com és possible això? Hasta on hem arribat, no? Hasta on hem arribat? Perquè, clar, aquí hi ha un problema, i ho has dit tu ara fa un moment. Allò que inicialment era una qüestió de caire territorial, lluita entre territoris, Hamas, l'exèrcit israelí, Gaza, Israel, no? Ara ja no és així. Ja s'ha acabat de tindre un caire de caràcter reduït a tindre un àmbit molt més ample. Ara ja és el Líban, ja és Yemen, ara estan detrás els iranians, i clar, això cada vegada s'està complicant més. Tot, evidentment, impulsat des del meu punt de vista pels interessos d'un partit polític o d'una colla de partits polítics ultraconservadors, ultradretrans, que governen Israel i que no entenen més que el llenguatge de la metralleta i que no entenen més que el llenguatge de la conquesta. Clar, es fa molt difícil. Si, a més, aquesta gent és respaldada pels Estats Units en les seves actuacions perquè els Estats Units hi té allà uns interessos. I quan parlo dels Estats Units, parlo dels Estats Units. No parlo de Trump ni de la Kamala Harris. Parlo que tant uns com els altres estan amb els jueus. I no són capaços de... Pot ser perquè són els que tenen diners, influència... Bueno, clar, però és que aquí estem on estem sempre, no? Que és el que hi ha al darrere de tot això. Per això comentava abans que és un tema de caràcter, és complex, perquè hi ha l'economia... I dintre del mateix, el món musulmà no és el mateix. Clar, això és perquè ho estic dient, és a dir, hi ha la política, hi ha l'economia i hi ha la religió. Quan aquests tres elements es barregen, això és un còctel explosiu. I aquí està passant això, aquí està passant això. Hi ha l'economia, hi ha la política i hi ha la religió. I hi ha una religió, evidentment, enfrontada, perquè, evidentment, el món jueu i el món musulmà són diferents i les guerres que han hagut, moltes vegades les guerres religioses, han estat precisament propiciades no només per la religió, sinó per uns interessos que han detrás amagats de les vivències religioses. I, clar, tot això és molt difícil de pair. Ara bé, jo crec que si la cosa va tenint aquesta deriva, que vol dir que s'acabarà implicant Iran, hi haurà soroll gran i ho acabarem pagant tots.
Ho acabarem pagant tots, perquè a continuació el petroli pujarà altres productes derivats del petroli i venga, no? I clar, jo penso que també les comunitats i els organismes internacionals estan fallant en aquest aspecte, estan fallant, com diem abans, en el tema de la regulació o del tracte polític amb la qüestió dels immigrants, la migració, i estan fallant o estem fallant amb el tema de posar coto a una guerra en què els jueus, o en aquest cas el govern jueu actual, està actuant d'unes maneres que jo crec que depassa tota racionalitat. I això, i torno a dir-ho, encara que sembla que això passa allà, no? Ho acabarem pagant tots. I les conseqüències de la política que s'estan implantant ara al poble jueu i en la seva deriva, diríem, tan bel·licista, ho acabarem pagant tots, com acabarem pagant tots una manca de política coordinada amb el tema de la migració. I clar, torno a pensar que les entitats, els partits i les organitzacions de caràcter internacional estan fallant o estan caient desprestigi perquè en un cert moment podien arribar a frenar certes actuacions de certs partits o de certes nacions i ara, com estem veient en el cas dels Estats Units, on Netanyahu va a la ONU i llegeix la cartilla a tothom, a mi em sembla que això no ho entenc. Bé, més enllà de les qüestions internacionals que avui han centrat aquesta secció, també tenim coses més banals com són el futbol. Este cap de setmana el Barça va perdre estrepitosament contra l'Osasuna, l'Espanyol també va perdre contra el Betis, el Girona va empatar i el Madrid i l'Atlètic de Madrid en el derbi madrileny van empatar també, un partit en polèmica. Sí, fa 5 cèntims perquè ja són i 34, per tant... Sí, bueno, del futbol, a mi com a culer del Barça me vaig una mica decebre i penso que l'entrenador, en aquest cas Hansi Flick, se va equivocar. Jo no hagués apostat per posar tants canvis i portar tant gent jove de cop i sobte en un partit com el de l'Osasuna. Vam jugar amb una defensa molt feble i després davant no teníem pràcticament ningú. Jo crec que s'ha de dosificar, però que hi ha partits i partits per poder dosificar, perquè evidentment el problema que té el Barça, que no tenen altres equips, així que aspiren a guanyar la Lliga, és que té una plantilla curta i que no té banqueta. Entre les lesions que té i entre que no s'han fet fitxatges, doncs estem mancats. L'altra qüestió, l'Espanyol. L'Espanyol enguany li toca patir. I li toca patir molt perquè, evidentment, quan he vist algun partit de l'Espanyol, veus que va millorant en el joc, però no té el que ha de tenir a l'hora de... Té una plantilla també molt pobra, molt curta, i que no sé si li donarà per a quedar-se a primera divisió. I per últim, o en penúltim qüestió, el Girona. El Girona, a poc a poc, anirà fent feina. Evidentment, no té l'equip que tenia l'any passat, ni cal esperar que faci la temporada que va fer l'any passat, però jo crec que a poc anirà resituant-se. L'altre dia, ahir contra el Celta mateix, crec que mereixia guanyar i els últims 10 minuts li van marcar el gol de l'empat. Però bé, jo crec que l'Espanyol, perdó, que el Girona anirà... Estan fent bé les coses, aquesta gent, i com estan fent bé les coses, se'n sortiran. I per últim, del partit del Real Madrid i de l'Atlètic, o de l'Atlètic i de Madrid, lamentar les actuacions que el públic té d'una manera, les actituds desaforades, tirant coses i que el partit se tingui que interrompre, això no és seriós. Vull dir, demostra una mica també el nivell cultural i social que tenim. Jo crec que el Madrid, guanyant 0-1, es va equivocar, hagués pogut guanyar més tranquil·lament i al final l'Atlètic va apretar i van treure un empat que, per altra part, al Barça ja li va bé perquè la distància que es podia escurçar més degut a que el Barça va perdre no va ser tant perquè els altres van perdre també 2 punts cada un. Tots contents.
I, bueno, sí, bueno, no crec, crec que el Real Madrid no estarà content del seu partit i tampoc l'Atlètic. Com el Barça, tampoc està content de perdut. Vull dir, és al revés. Tots descontents i tots contents a la vegada. Aquesta setmana tindrem més futbol o no? Eh? Aquesta setmana tindrem més futbol. Aquesta setmana me sembla que hi ha la Champions. Ah, hi ha Champions, vale. Demà juga el Barça. Bueno, és que ara hi ha futbol quasi a totes hores, perquè entre unes coses i altres, a la gent que no li agrada el futbol ja sap què ha de fer, que canvia de canal. Canvia de canal. Cisco, moltes gràcies i fins la setmana que ve. Gràcies a vosaltres, ens veiem. I res més, nosaltres ja tornem demà dimarts a la mateixa hora. Demà en especial atenció en este inici del TAI per les obres al Corredor del Mediterrani, la posada en marxa del servei Avant, i aquí a primera columna dues entrevistes. D'una banda, l'alcaldessa de Sant Jaume d'Enveja, Teresa Solsona, i també saludarem a l'alcalde de la Ràpita, Javier Reverter Lo Chapo. A més, comentarem l'actualitat amb Alicia Gamundi. Recorden que poden seguir informats a partir de les 3 i mitja a l'informatiu amb Sílvia Larcón i en tot moment sempre actualitzats a canal21.cat. Que acaben de passar una bona jornada i que siguen feliços.